Hola, bon dia. Bé, avui anem a fer una ruta per aquí pel Baix Llobregat. Darrere meu es pot veure Sant Ramon, la meva ruta preferida, però avui no la farem. Avui anirem a Sant Climent i pujarem al Coll de la Creu i al Turó de Tàbor. Són 12 quilòmetres, aviam, anem a començar la ruta, aviam com va. Vinga, va, anem-hi! Bé, ja hem arribat a Sant Climent, ara iniciem la ruta fins al Coll de la Creu de Terol, agafarem el GR92 i arribarem fins allà. Vinga, va, anem! Ja estem al Coll de la Creu de Terol. Genial, una ruta molt xula. Aquí tenim el vèrtex geodèsic. A la meva dreta es pot veure la muntanya de Sant Ramon. Aquesta creu està compartida entre 4 municipis: Santa Coloma de Cervelló, Torrelles de Llobregat, Sant Climent de Llobregat i Torrelles de Llobregat. Tot és Llobregat, menys Santa Coloma, que és Cervelló. Molt xula aquesta ruta, molt bé. Apa, ara anem al Turó de Tàbor. Aviam com va la ruta, aviam què trobem. Vinga, va, anem, després us ho explico. Ja hem arribat al Turó de Tàbor. Hem vingut des del Coll de la Creu. Una ruta molt xula, pujar fins aquí dalt és bastant pendent, però bé, així cremem calories, que és el que mola. I res, molt bé, ara anem cap a casa, anem a tornar ja, que ja toca. Portem 3 horetes, quasi caminant, i bueno, jo crec que després de 9 quilòmetres ens toca fer la tornada. Vinga, va, anem cap a casa. Ja s'ha acabat la ruta. Impressionant, espectacular. Aquesta ruta ha sigut creada pel Xavi, amb la qual molt bé. Bueno, hi ha hagut una mica d'enrenou, que si aquest corriol va per aquí, no sé què, no l'hem trobat, però bueno, super genial. Després la pujaré a Wiquiló, per si algú de vosaltres la vol veure. Hem anat aquí, al Coll de Giral, des de Sant Climent, i després hem anat fins al Turó de Tàbor. Hem tornat per aquí fins a Sant Climent un altre cop i de Sant Climent cap a casa, cap a Viladecans. Ara mateix estem aquí. Una ruta molt xula, molt xula. Molt bé, genial. No recomanada per tothom, no perquè hi hagi dificultats, sinó perquè hi ha moltes pujades fins al Turó de Tàbor i clar, això tothom no podrà fer-ho. Però per lo de més, xupi-bruli! Apa! Bye! Fins al proper cim o ruta!